Hem parlat amb el director general del Bulli Foundation, en Lluís García, per preguntar-li pel nou projecte que comença ara, perquè ens expliqui què és el que volen explicar amb el museu. Igualment, ens fa 5 cèntims del perquè del Bulli 1846. També ens explica amb quins dels espais ell s'identifica més. I també ens ha dit que al principi serà un museu, però l'any vinent començarà la investigació. Bueno, doncs, pots imaginar, el Bulli és la meva vida. Aquell moment va ser un moment importantíssim de la nostra carrera com a equip i poder estar aquí avui obrint el Bulli 1846, el museu del Bulli Restaurant, on t'expliquem tot el que va passar durant aquells anys, doncs tan plena de satisfacció i d'emoció, per suposat. Tot és un canvi, és un museu, és totalment diferent. L'entrada és brutal, el que es pot arribar a recordar, però els que hem estat aquí, i tu evidentment molts anys, heu conservat aquesta terrassa on ens trobem. El menjador està pràcticament igual i la cuina, m'he quedat, està amb el brau, amb aquell mostrador. Això és perquè la gent se faci una idea del que era el Bulli, perquè ara això serà una altra cosa, no? Sí, el nostre lema com a museu és menjar coneixement, és el que nosaltres oferim aquí. Volem explicar el per què i el com es va canviar el paradigma de la restauració gastronòmica en un racó tan petit del món. No? El que passa és que hem conservat el restaurant tal com era, era la millor manera d'explicar. De fet, una de les missions que tenim com a fundació és conservar el llegat del Bulli, no només l'espai físic, que és el museu que estem visitant avui, sinó també tot l'arxiu documental que hem generat durant aquests anys. Per tant, era missió fonamental de la Fundació conservar els dos grans blocs, l'espai físic i l'arxiu. Sí, perquè Bulli 1846, molta gent no sap que 1846 són les receptes que vau arribar a crear, no? Exacte. El catàleg general del Bulli està composat de 1846 elaboracions finals. És una xifra que el Ferran va buscar intencionadament, com és lògic, perquè quan ens apropàvem al final del restaurant, el juliol del 2011, hi va pensar, arribarem a fer entre 1820 i 1860 elaboracions al ritme que l'equip creatiu desenvolupa la seva feina. I va investigar sobre aquesta franja de xifres i... I és una data, va trobar que 1846 era el naixement d'Auguste Escoffier i quina millor manera de tancar el catàleg del restaurant més vanguardista dels últims anys que oferint una recepta versionada per l'equip d'un cuiner que va significar el pare de la cuina moderna i mostrant tot el nostre respecte pel passat que hi havia hagut abans de la nostra feina. Lluís, d'aquest museu del Bulli 1846, tu en quina zona te quedes? És molt difícil de dir. Evidentment, mira, ja sé que no val esquivar les preguntes, així que em mullaré. El meu terreny era la sala. No és que m'identifiqui només amb la sala, però entrar en aquesta sala doncs, em fa pensar en el Juli Soler, em fa pensar en els clients amb els que hem viscut molts moments extraordinaris. Pensa que molts clients van traspassar aquella barrera, aquella línia de servei versus client i s'han convertit en amics per tota la vida. Llavors, trepitjar la sala a mi m'emociona molt, però també puc dir, vist des de la perspectiva actual, que el Bulli DNA, quan pujo a treballar a l'aula de generar continguts i de muntar convocatòries, que venen nois i noies amb un talent extraordinari i que podem compartir uns mesos aquí generant continguts de qualitat per compartir-los des de la Fundació, doncs també em fa molt feliç. Llavors, una mica del passat a la sala i el present el Bulli DNA. I ara, ja per acabar, això els primers 3 mesos serà un museu i actuarà com a tal, visites, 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 visites i explicar-li a la gent el contingut. Però a partir de l'any que ve tornareu a treballar, a investigar i a creació, no? Sí, bueno, no de l'any que ve. Quan tanqui el museu a mitjans de setembre ens posem en marxa ja. Necessitarem un moment de descans, de reflexió, de posar en ordre tot l'aprenentatge que ens dugui a terme aquest estiu com a museu per preparar la propera temporada, però hem d'aprofitar molt bé la tardor i l'hivern per continuar treballant en tots aquests projectes d'investigació i continuar amb el projecte de Bullipèdia. Hem fet ja 23 volums de l'enciclopèdia, falten 30. Vull dir que tenim molta feina per davant.
El Bulli Foundation és una fundació privada d'estructura familiar promoguda per Ferran Adrià i Juli Soler, constituïda el 7 de febrer del 2013. Neix de la necessitat de transformació del Bulli Restaurant amb una visió de futur que es sustenta en la voluntat de protegir el llegat i l'esperit del Bulli, amb una triple missió: salvaguardar el llegat del Bulli, compartir la seva experiència en gestió i innovació i generar contingut de qualitat per a la restauració gastronòmica.